Hola, jo sóc Sno. Avui som 26 de març de 2025. 6. Ahir no vaig fer stream perquè estava molt cansat. Voluntàriament 2 setmanes de festa per mi, perquè estic molt cansat. I la Setmana Santa i tot el comú. I és per això. Parlaré dels additius. Abans posava ingredients tots els additius. Per exemple, 149, jo què sé. I va canviar a additius i això és un flanc normal. Però, per exemple, estabilizantes és el XXX, però no surt. He buscat què significa i he trobat 339. Però per què? No ho posa. Per què? O això, libroprofina. Què significa? Bé, malament, costa distingir i em fa ràbia. Ho havia de dir, perquè el menjar és important. La setmana que ve Fallout 4 i entremig és... Adeu, que vagi bé. I el divendres no estic. A la tarda potser. Adeu.